Som ara d'Eina de Feminismes i Memòria, un grup que va néixer l'any 2016 en la voluntat de rescatar i guardar la memòria de dones de les classes populars del País Valencià. Som un grup no mixte que ens reunim de manera assembleària. A les nostres assemblees podeu vindre qualsevol dona que s'interesse perquè no tenim cap requisit i per tant vos convidem a que vos passeu. Com a col·lectiu, treballem la memòria en perspectiva feminista com a eina transformadora social i política, posant alhora relació del passat amb el present. Estem elaborant un arxiu digital on recollir, per una banda, la memòria dels col·lectius feministes del País Valencià i, per altra, els testimonis i accions dels 8M i 25N passats i futurs. També realitzem tasques de divulgació com debats i tallers, rutes històriques per la ciutat de València i col·laborem en diferents mitjans de comunicació. L'any 2018, amb l'editorial Caliu, publicarem el nostre llibre Arrels, en el que algunes de nosaltres varen tractar diversos temes relacionats amb la memòria històrica. I actualment estem col·laborant amb CEAR en la construcció del web Encontres d'Exili, on recollim la memòria històrica de dones exiliades del franquisme. De cara al futur, volem continuar ampliant el nostre arxiu, al que convidem a tots els col·lectius a participar i que podreu trobar en aradamemoria.org. Ens podeu seguir en xarxes, tenim Facebook, Twitter, Instagram, tenim també un canal de difusió de Telegram i ens reunim els diumenges a les 6 a l'Horta o telemàticament i per a participar ens podeu escriure per xarxes. Ja, però no sé què dir. ha sonat massa ràpid. Ha sonat massa ràpid. Vale, un momentet. I... no! Ja estava quasi! Per la ciutat. Per la ciutat, no el centre. Vale. Tenim Instagram i no em recordo de què més. I ja està, no? No, l'altre.